Des de l'àmbit pedagògic del MESEC, acompanyem els esplais a fer créixer els seus projectes educatius. Aquest any vam observar que era molt important fer un acompanyament del procés que passen els joves per ser monitors. És per això que vam crear el projecte Premonis Com ho fem. Doncs el recurs Premonis Com ho fem està dividit en diversos apartats i el primer d'ells parla sobre els joves, com ha de ser el perfil d'aquests joves d'esplai i parla una mica sobre l'edat més indicada per començar aquest procés, sobre les tasques que han de tenir, les responsabilitats. També parla sobre les responsabilitats legals que ha de tenir el centre envers aquests joves i la identitat del grup. A més, el recurs també ofereix un apartat que parla sobre premonis amb necessitats educatives especials, que de fet d'aquí poc sortirà un recurs a l'Estris parlant sobre els monitors i monitores amb necessitats educatives especials. Un altre dels aspectes que tracta el recurs són les característiques que han de tenir l'equip de monitors i monitores que exercirà de referents per a aquests joves. A més, hem inclòs idees per la resta de l'equip de monitors que acompanyaran i seran un bon exemple per al grup de joves. D'altra banda, la part formativa també ha d'incloure una part teòrica. En aquest recurs també hi trobareu diferents sessions dividides en 3 temàtiques que ofereixen els grans temes a treballar amb el grup de joves. De la mateixa manera que ha d'haver-hi una formació teòrica, cal que els joves tinguin un espai per exercir unes pràctiques on puguin posar-se a la pell dels monitors i monitores. Amb el recurs es poden conèixer una sèrie de claus que ens ajudaran a acompanyar aquest procés de pràctiques i poder-lo adaptar a les característiques del centre d'esplai. També es faciliten aspectes per poder distribuir els premonitors i premonitores en els diferents grups d'edat tenint en compte la distància educativa. El recurs inclou una guia per aprofundir en el procés de preparació, realització i avaluació d'una activitat i perquè els premonitors puguin entendre quines són les tasques dels monitors durant les diferents etapes. I per acabar, qualsevol etapa formativa necessita la seva avaluació. Llavors, en el recurs oferim els ítems necessaris per dur a terme una avaluació continuada del grup de premonis i, a més, es parla molt sobre el què és el que s'ha d'avaluar, qui ho ha de fer i de quina manera es pot avaluar. A més, també es donen les claus per poder fer el procés de selecció i de quina manera s'ha de fer. Llavors, bàsicament el que t'ofereix són diferents eines perquè cada centre d'esplai s'ho pugui adaptar a la seva manera, a les seves necessitats que tingui el grup de premonis del centre. Aquest recurs el podreu trobar a l'apartat de materials i recursos de la web del MESEC. Us animem a tots els equips educatius a plantejar-vos un projecte de premonitors que s'adeqüi a les necessitats del vostre centre.